Ah, bé. Ara que engega la gravació, ara no, pensava que faria una altra campanada. Església parroquial de Sant Andrés d'Oristà. De Sant Andreu d'Oristà. No fem poca broma. Senyor Àngel, aquí controlant la informació. I en Jorge. I aquí a l'església. Molt gran. El poble és molt gran, però l'església és molt gran. I tenen la risoleta aquesta. Iglesia parroquial de Sant Andrés d'Oristà. Curiós això, Si no li cabia la paraula, no feien la rajola més grossa. Ficaven les lletres més petites. El parroquí i l'alt, ficaven... No, suposo que deu tenir la seva història. No, suposo que deu ser per això. Amb el seu vitrall, finestreta rodona, portalada de fusta i la placeta. Ara deu ser quan... Quan és? El Zapatero. Amb els seus pares de fer... No se li deu poder donar la volta, no? Déu-n'hi-do lo gran que és, Quin camp de mur. I quines finestres més petitonetes. No, per aquí és on hem vingut, no? Sí. Doncs vaig cap allà, aviam si puc fer el campanar. Aquest tros d'allà davant també era molt guapo, Que passa que allò... Bueno, suposo que és l'església, no és pas una casa particular. Deu ser la rectoria. Hi ha unes cases guapes aquí, tot de pedra. Amb aquesta olivera. Aquí podem veure això. Hi ha la façana i el campanar. Molt bé.